Benvinguts a Prendre Nota en la seva edició de divendres. Us oferim avui un repàs a les activitats del panorama de l'oci i de la cultura que podeu fer els propers dies. Comencem avui amb un parell de punts de cara a la setmana vinent. Dilluns, a la Biblioteca de la Bòbila, hi ha sessió de cinema amb un clàssic de l'humor, Buster Keaton. Aquest actor, director i guionista és considerat un dels grans genis de la pantalla i un dels 3 millors còmics del cinema mut nord-americà al costat de Charles Chaplin i Harold Lloyd. La seva impassible cara resulta inconfusible al costat de les seves habilitats acrobàtiques.